cost que suposarà és més reduït que en anteriors. Basant-nos ja en el que són les activitats, no pots parlar de que normalment els principals punts forts d'aquesta guia són les activitats que hi ha a la biblioplatja, que seran a la biblioplatja, tant per a gent adulta com principalment per a públic infantil. Públic infantil més o menys d'edat de 4 a 12 anys. Bueno, hi haurà contes infantils, tallers d'argila, d'anglès, d'idiomes, baix del món, gastronomia, tallers infantils d'història també. Hem considerat que era interessant també que els més menuts de la casa coneguessin el que és història d'aquí de Vinaròs, i bé, tant al juliol com a l'agost s'han planificat 4 tallers d'història, en principi el dia 16 de juliol i el dia 20 de juliol, un en la història del cavaller de Grinyó i el dragó verd de l'ermita, i l'altre la corona d'or del duc de Vendôme i Vinaròs. De certa manera el que fa és mesclar una mica el que és la història de Vinaròs en la fantasia. A l'agost també el tindrem, el 6 d'agost i el 10 d'agost, en els llauradors de Fora Forat i el túnel secret de la torreta dels Moros. Aquests tallers infantils d'històries duran a terme a través de l'Associació Amics de Vinaròs. I no res, també comentar que per al públic infantil també se portaran visites guiades al Corpus Christi, igual que se va portar l'any passat, i a la Llonja del Peix. I no res, també seran dues al juliol i dues a l'agost. Concretament ara al juliol seran el dimecres 11 de juliol i el dimecres 25 de juliol. En quant a visites guiades, també estan enfocades per al turisme familiar, ja no només ja per als xiquets, sinó també per als grans, i també a mans de l'Associació Amics de Vinaròs. I bé, seran en principi 5 dilluns, a partir del 16 de juliol fins al 13 d'agost, i totes seran a les 10 de la nit, a excepció de dues, que seran a les 7 de la tarda, i és així des de 7 de la tarda perquè una serà a Sol de Riu i l'altra serà al Puig de la Misericòrdia. Llavors s'entenia, no?, que en un altre lloc on es realitzaran doncs era millor que encara fos de dia, que no a les 10 de la nit, que ja es fos. El dia 16 de juliol, que és quan comencen les visites guiades, se realitzarà el Vinaròs modernista de 1890 a 1910. El 23 de juliol a les 7 de la tarda serà la de la riquesa floral i natural de Sol de Riu. El dia 30 de juliol el Vinaròs medieval, ha estat a les 10 de la nit. El 4 d'agost els miracles de Sant Sebastià, i el dia 13 d'agost el Puig de la Misericòrdia, que serà més la que us dia, que seria a les 7 de la tarda per a conèixer o per a veure el que és l'ermita. Comentar-vos també que, després us explicarà també més detall el meu company Lluís Gandia, no?, que també hi ha previst en aquest calendari el que són els dies que se farà, o se realitzarà lo de la llum, a la llum de la lluna, que contendrà des del dimecres 18 al de diumenge 22 de juliol. Dir també que aquest any també es preveu que hi hagi dues fires d'artesania i disseny, una al mes de juliol, que començarà el divendres 6 al diumenge 8 de juliol. Com us he dit, serà una fira d'artesania i disseny, on tindran coses igual en joteria, marroqueria, vidre, coses artesanals. I a l'agost, en principi, està prevista una fira del dilluns 13 al dimecres 15 d'agost, amb fins socials. La idea és que se recaudin diners dirigida als nens autistes. Dir també en quant als esports d'estiu que continuem en el que és l'aeròbic a la platja de dilluns a dissabte de 10 i mitja a 11 i mitja, i realitzarà a la platja del Fortí i a la platja del Clot. Aquest any hem canviat la ubicació, no serà a la platja davant de l'oficina de turisme, sinó que serà una mica més cap al sud, més o menys a l'altura de la estàtua de Costa i Borràs. I dir també que, a part del ioga, que també es portarà els dilluns, dimecres i divendres per la tarda, les tardes de dimarts i dijous se realitzarà batuca, zumba i pilates. És a dir, en aquestes noves activitats el que hem pretès ha sigut que estigui tot cobert, que és de dilluns a dissabte, tant matí com tarda, que estiguin tots els dies coberts en esports d'estiu. Comentar també que els concerts al Santuari de la Mare de la Misericòrdia es realitzaran també tots els divendres de juliol i tots els divendres d'agost a les 9 de la nit. I en quant al cinema sota les estrelles també es manté, se continua celebrant els dimecres per la nit.
nit, a les 10:30. En principi, pràcticament quasi totes les pel·lícules que es faran seran infantils i de comèdia o pel·lícules dirigides a tots els públics. I aquest any hem pensat des de la regidoria de turisme, bueno, en col·laboració també amb la regidoria de benestar social i discapacitat, que anem a oferir tant una pel·lícula al juliol com una pel·lícula a l'agost en subtítols per a persones que tinguin discapacitat auditiva.